Bé, l'autoestima és l'avaluació perceptiva que tenim de nosaltres mateixos sobre els pensaments, els sentiments i comportaments dirigits cap a nosaltres, incloent els trets físics o el caràcter o la personalitat. I aquesta valoració hi ha autors que ho defineixen en positiu, però realment té les dues vertents. O sigui, depenent de l'autoconcepte que es tingui, doncs podem percebre'ns molta autoestima o poca autoestima. Té a veure amb la competència i la valor personal. I aquesta competència i aquesta valoració que fem nosaltres mateixos ve sempre a partir del desenvolupament infantil. I a partir dels comentaris i els feedbacks que rebem dels altres ens formem una autoestima adequada o no. Llavors, Cristina, entenem que pel que ens estàs dient, tant com tenir molta autoestima com tenir-ne poca és dolent. Hauria de ser un terme mig, no? Sí, jo no ho deia tant en aquest sentit. Sí, això sempre, els extrems sempre són dolents. Però l'autoestima es desenvolupa a partir dels 7-8 anys. Abans tenim percepció de nosaltres mateixos, evidentment, però no la desenvolupem com a tal. I l'autoestima, evidentment, s'ha d'anar modulant a partir de tota la vida. O sigui, és una cosa que no és una cosa acotada, que dius, ja la tinc i ja la desenvolupo per tota la vida. Sí, és inamovible, no s'acaba canviant. No, s'ha d'anar treballant tota la vida, en principi. I al llarg de la vida hi ha moments que en tenim més o menys, depèn de les circumstàncies que es trobem. Quins són els aspectes, Cristina, principals de l'autoestima? A veure, els aspectes principals de l'autoestima estan molt relacionats amb les necessitats vitals. O sigui, les necessitats vitals dels nens, que també és extrapolable als grans. Tot el que estigui parlant oriento cap als nens, però després és extrapolable als adults també. Quines són les necessitats vitals? O sigui, els tinc apuntats perquè no me'n deixi cap. Ser respectat, que això ja ho vaig parlar en un altre programa, sobretot. Sentir-se important, sentir-se acceptat, ningú li agrada que el rebutgin ni l'apartin, sentir-se inclòs, o sigui, pertany a algun lloc, i finalment sentir-se segur. A tots ens sona aquestes històries, aquestes sensacions. I això té a veure, tot això té a veure amb els aspectes principals. O sigui, primer seria la vinculació, que després els diré, desenvoluparé una mica, la vinculació, la singularitat, la sensació de poder i les pautes i limitacions. Què és la vinculació? Formar part d'alguna cosa, o sigui, formar part d'una família, formar part d'un grup, formar part que et tinguin en compte, sentir-se important per les persones a les quals pertanys de grup. I llavors això té a veure amb la percepció que tenen els altres de tu, evidentment. Si formes part d'una família i te tenen en compte i ets un més, doncs, evidentment, la vinculació te sents partícip d'alguna cosa. Singularitat. La singularitat, a què té a veure? El nen sempre necessita sentir-se diferent, i això no té per què ser dolent. O sigui, el nen té la seva particularitat en la seva personalitat, en les coses que li agrada fer, en les coses que li surten bé, i això s'ha de reforçar, no perquè sigui el nen diferent. A vegades dius, mira, el petit és el diferent, i se'l mira, se'l titlla com a diferent i estrany, i moltes vegades la diferència fa que sobresortim alguna cosa, i això ho hem de potenciar, ho hem de recolzar, i a més com una cosa bonica. La singularitat sempre s'ha de gaudir, aprenent i no incomodar-lo de dir és que no sé, ets el bitxo raro de la família. Això es dona molt. A més, Cristina, és lo típic que ser diferent té moltes coses bones, ser igual que la resta no té gràcia, no? Exacte. Cadascú amb les seves facetes, un servirà per una cosa i l'altre per una altra. I els nens és això, o sigui, han d'anar descobrint el que els hi surt bé a la vida. I per tant això els pares i els educadors han de ser conscients que ho han de saber entomar, o sigui, ho han de respectar i li han de reforçar aquesta singularitat. Després, la sensació de poder. La sensació de poder no em refereixo al fet
de dir és que aquí jo vinc i mano. No. La sensació de poder té a veure amb poder exercir una certa influència sobre les coses que et passen a la vida. No? Llavors, és una mica responsabilitzar-se de les seves decisions. No? Per això els nens sempre dic, s'ha de parlar molt amb ells, se'ls ha de deixar triar, no? O sigui, dins de la seva justa mesura, no? O sigui, amb coses que puguin assumir, no? I perquè vagin agafant experiència a poder aprendre dels errors seus, no? Perquè és que si no, si els ho donem tots fet, també és com que la vida va fluint i després, quan siguin adults, no sabran, no tindran elements per poder escollir, no? No s'hauran equivocat mai d'aquesta manera, no? I això de la sensació de poder també no es pot confondre, per exemple, amb el que estic veient últimament en les famílies, no? Que els nens exerceixen com un paper de tirania, no? O sigui, els pares ja a vegades van desesperats buscant, per dir alguna cosa, no sé, una joguina o una... Jo no estic defensant el fet de deixar-los triar amb coses bàsiques, no? Però el que no pot ser és que ells manin sobre la casa, no? I a vegades hi ha famílies que els nens són l'eix importantíssim, no? Perquè tota la família es mou al voltant d'ells, no? I això també és negatiu, no? Cada element de la família té les seves particularitats i les seves necessitats. Llavors, això entronca amb l'última part, no? Les pautes i els límits, no? No pot ser que la família vagi a to de pito d'un nen de 6 anys, per dir alguna cosa, no? I això ho he vist molt més, no? I això és negatiu, no? Perquè el nen ha d'assumir una sèrie de normes i de pautes que s'han de tenir a dins de casa, no? I no pot ser que ells manin sobre els adults, no? S'estan invertint una mica els rols, no? I llavors això crearà molta frustració quan ells siguin grans i es topin en la vida normal, perquè no tothom estarà a la seva disposició, no? Els estan deixant uns patrons que no són els adequats, no? Cristina... Digue'm. No, acaba, i així et faig la següent pregunta. Les pautes. Doncs pautes significa que el nen és capaç d'atorgar un sentit a la seva vida, no? I això entronca amb els models humans. Quins són els nostres models? Els pares, evidentment, no? I moltes vegades no estan les paraules que diem, sinó en com actuem. Aquestes pautes, si tu li marques una sèrie de pautes enormes a casa, no pot ser que després cedeixis i el nen, el primer xantatge de turno, cedeixis i li deixis fer. Els pares sí que han de tenir molt clar quines són aquestes pautes, no? I a vegades es queden com una mica així diluïdes, no? I no pot ser, perquè el nen reté aquesta experiència associada a que si reclama massa una cosa, doncs ho aconseguirà perquè li dona la gana això, no? O sigui, això sempre és una lluita de poder, no? I evidentment, els pares sí que han de ser conscients que això els és negatiu, no? El fet que sempre cedeixin i guanyin ells, no? Acabarà la lluita contraproduent. Clar, els nens sempre busquen l'aprovació dels adults, no? I si actuen amb incoherència, els estàs fent que després tinguin problemes de comportament. Cristina, jo t'anava a preguntar com pots detectar que un nen o un adolescent té l'autoestima baixa. En el cas dels nens, per exemple, perquè amb un adult al final tu no estàs bé i tu saps extreure i dir mira, no estic bé, no estic passant una bona època, doncs últimament no em veig bé o el que sigui. Però clar, amb un nen que segurament, posem 6 o 7 anyets, no saben ben bé què és l'autoestima, com ho detecta un pare o un adult, el mestre, el qui sigui, que aquella persona, que aquell nen, que aquell adolescent no té l'autoestima o que té l'autoestima baixa? Bé, clar, amb els adults és el que diem, és una mica més fàcil perquè és fàcil d'identificar una persona que té baixa autoestima, no? És una persona que es retrau, que no es comunica massa, que a vegades no et mira de fit a fit, o sigui, no té contacte visual, el llenguatge corporal també ho diu, no? Però en els nens això també es dona, però és molt més destacable, per exemple, perquè són nens molt tímids, que són incapaços de comunicar i dir el que necessiten, no? Són nens amb molt poca creativitat, que tenen a vegades conductes agressives o irritables amb els adults, amb els professors, amb els companys, no?
Són nens que sempre es frustren molt fàcilment perquè si no aconsegueixen alguna cosa ja ho deixen de fer, donen l'aparença que els és igual, no? I en realitat no és així, però bueno. I els hi costa molt gestionar totes aquestes emocions, no? Llavors són nens molt que no surten, no s'interrelacionen i eviten sempre el contacte amb els altres, no? Són nens que, més individualistes i que no... els hi costa molt fer contacte social, en aquest sentit, no? Tenir l'autoestima baixa quan ets molt petit, això marca la teva vida, Cristina, es pot canviar? És a dir, al final, poso l'exemple del típic nen que ets petit, els companys, pel que sigui, el deixen de banda, tal, però creixes i pel que sigui comences a fer-te cada vegada tens més amics o més conegut, tal. La teva autoestima pot canviar en aquest sentit i que quan creixis no hagi marcat des de ben petit tot això? Evidentment, sempre marca. Jo sempre dic que, a veure, si no tens una bona base, si hi ha una bona base, això te dona més elements per poder desenvolupar-te a la vida, no? És evident que aniràs més a trompicons, o sigui, quan siguis més gran, a l'etapa adulta, serà diferent, no? Però no està mai, és això, que sempre es pot desenvolupar, hi ha moltes tècniques, hi ha moltes maneres de fer-ho, no? Però, clar, sempre tindràs més dificultats i especialment l'impàs serà l'adolescència. L'adolescència es veu quan realment has de començar-te a fer més adult, vas cap a tenir que prendre més decisions, això serà molt més difícil per tu. Si has tingut un bon recolzament familiar i uns models més o menys bons, això també entronca amb l'autoestima dels pares. O sigui, si els pares no tenen una bona autoestima, difícilment podran transmetre aquesta autoestima. Llavors, també, jo un consell que faria és que els pares fessin una mica de feina en ells mateixos, perquè llavors el model que estan transmetent tampoc no és l'adequat. Això és així, no? Però no és una cosa que et determina per dir que no faràs res a la vida, no, això ni molt menys, perquè la persona humana és capaç de poder desenvolupar-se i sortir-se'n, no? Cristina, no sé si ens ha quedat alguna pauta o alguna estratègia per poder comentar amb els pares de millorar l'autoestima dels més petits. Bueno, és difícil perquè depèn de l'entorn on estiguis, depèn de les dificultats que hi hagi a la família, depèn de moltes coses, no? I, evidentment. Però, sobretot això, la base és escoltar molt els nens, és reforçar les activitats en què siguin bons, és deixar-los prendre petites decisions a la família, compartir. A veure, sobretot els pares han de ser facilitadors d'aquest desenvolupament i especialment estar disponibles, perquè últimament el que veig és que també els pares estan tan ocupats en la seva vida i, clar, aquesta desmesura que deia abans de donar coses materials als nens entronca en què els pares a vegades se senten culpables de que no estan el temps suficient amb els fills. I això no és tant el que li donis, sinó el temps que passis amb ells que sigui de qualitat. O sigui, és una mica valorar realment el temps que estàs amb ells, la qualitat que estàs amb ells. O sigui, estar disponible. Compartir, parlar, jugar, saber què pensa, què li agrada, com se sent. Això és molt important. Cristina Llavarilla, psicòloga del programa, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat una setmana més i per apropar-nos una mica a entendre els més petits de la casa, que al final, com sempre, tot acaba recaient o tenint certa part de connexió amb la tasca que fan els pares en aquest cas. Cristina, moltes gràcies, que passis molt bona setmana i ens retrobem dintre de 2 dilluns. Moltes gràcies, igualment.